l'escepticisme. M'agradaria descriure una apologia de l'escepticisme. Heus ací uns temes que caldria esplanar-hi. 1. Aspecte intel·lectual. Els escèptics són sempre i per definició persones raonables, enraonades. Es posen cautelosament al costat de la raó i per això solen tenir raó. O dit d'una altra manera, dubten i encerten. 2. Aspecte moral. L'escepticisme és l'únic correctiu viable de la fanatització i de la badoqueria. L'únic. No n'hi ha d'altre. De més a més, l'escèptic s'inclina a practicar el sarcasme, que, com tothom sap, és una forma higiènica i eficient de la caritat. 3. Aspecte social. L'escèptic no serà mai un assassí. Tampoc no incorrerà mai en pecat d'heroisme. Es tracta de dos mèrits que cal valorar en els seus termes justos. 4. Aspecte polític. Els escèptics no fan les revolucions, certament. De vegades les preparen, de vegades les depuren, i res més. D'altra banda, no indueixen els seus conciutadans a l'odi, ni a la resignació, ni a la indiferència. 5. Aspecte tècnic. L'escèptic, i només l'escèptic, és sensible al temps, a la història, a l'irrepetible, al concret. Se situa, doncs, als antípodes de qualsevol tendència a l'abstracció. 6. Aspecte literari. L'escepticisme és incompatible amb la poesia lírica, amb l'oratòria, sagrada o profana, i amb la metafísica. Si l'escèptic intenta fer versos, li sortiran pedestres i àcids. Si intenta pronunciar discursos, quequejarà, per indecís o per escrupolós. Si intenta elaborar disquisicions sobre l'ésser, acabarà burlant-se'n, etc.